El que cal és voluntat política, jo crec, i un tema profund, de fons, que en definitiva és quin valor donem a la llibertat de les persones a escollir una petita part dels seus impostos on van a parar. Al final és, empoderem a les persones o no? Volem que l'Estat decideixi per nosaltres o volem nosaltres decidir una part dels nostres impostos on van? És un tema molt conceptual. Jo crec que no cal demostrar gran cosa més. El que cal és, senzillament, entendre el paper que té la societat i empoderar-la perquè decideixi fer una aposta clara per la cultura. La millora dels incentius fiscals és una evidència que el que fan és generar més ingrés per la cultura i que generen més donacions. Així ha estat demostrat per diferents països europeus, sobretot els països més avançats, països nòrdics de centre Europa, que fa anys que tenen aquesta tradició, que han anat fent proves d'assaig i error per veure fins a quin punt pujar els tipus ajudava a que la gent donés més, aportés més a la cultura. I han arribat a la conclusió que percentatges del 60 al 100% de bonificació realment han estat grans estímuls perquè la cultura tingués una revifalla i unes aportacions molt més grans dels que tenia fins a aquell moment.